Torró de borrego. L'heu provat, aquest? No. Aquest és el nou producte creat pels pastissers de Cardedeu. Molt bé, dimecres passat, els pastissers de la vila es van aplegar a la pastisseria Piella per fer les proves del torró de Cardedeu. La idea d'aquest torró va sorgir d'Alexandre Codina de la Fira de Nadal, que aquest any la volia fer ben grossa i va apostar pel nou torró artesà. Doncs tot es podia dir que va ser per... No li donarem la culpa, però el senyor Codinac va venir un dia i va dir que l'havíem de fer grossa aquest any per la fira i que havíem de fer el torró de borrego, perdó. I llavors vam posar en marxa els pastissers i vam començar a treballar-hi. No fa massa dies, vull dir, que s'hi van posar i van cada qual a donar. L'han trobat, sembla ser, la xura, la textura, el color, que s'assembla més amb el borrego. D'aquesta manera, els diferents pastissers de la vila feien treballar el paladar per tal de determinar quin havia de ser el gust final i, per tant, quina quantitat dels ingredients essencials havia de ser la justa. L'única cosa clara era que el torró havia de ser de borrego i totes les barres n'hauran de portar una... El torró que estem intentant fer només té una cosa, té tres o quatre ingredients bàsics. Un és l'ametlla, l'altre el sucre, l'altre el borrego torrat, desfet. Estem intentant incorporar-hi fondant o no, i el gra d'anís, que el gra d'anís el torrem. I llavors a partir d'aquí doncs, hem fet totes les varietats que us ha dit en Josep Maria abans. Borrego, comí, massapà, canyella, sucre blanc o sucre roig. Ingredients a trobar el producte final que es podrà comprar a la Fira de Nadal d'enguany. Del torró de repte preveuen molt d'èxit pel nostre nou torró. Il·lusió i sembla que ens agradaria que tinguis èxit. Igual quan el proven, doncs, n'hi ha part que vosaltres ens oferiu, però ho hem fet amb molta il·lusió i esperem que sí, que tingui èxit. Aquesta iniciativa ha fet que les pastisseries aportant cada una la seva experiència i desitjant que allò que diu que l'amor fa la força... Es va posar a fer un torró de borrego de gran. I partint d'això, doncs, bueno, ens hem posat així una mica... Ens vam ajuntar tots els pastissers de Cardedeu i vam fer un producte que tingués una mica de cara i ulls, que tingués el seu gust, que fos torró, que acceptés el borrego i que quan la gent el mengés, doncs, trobés una mica el gust de lo que és el borrego de Cardedeu, no? La prova de foc serà la propera Fira de Nadal, on els consumidors tindran l'última paraula.